Bona vesprada a tots i a totes. Aquesta és la meva petita recerca personal i jo sóc Pepe. Bé, començarem amb el nom, que és Pepe, després els cognoms, Llopis Ortigosa, seguiment poble. Com hi ha molta gent que ha fet el poble, jo m'encarregue de treballar l'Amadori en la Vila Joiosa. Finalment, anirem al vocabulari, que és un vocabulari del gimnàs. Parlarem de les paraules manuella, esquat, cruiximents i rull de tronc. Bé, comencem per Pepe. Bé, Pepe ve de José, no? Que el nom José va evolucionar del nom hebreu Yosef, que es deriva del verb Yasav, que significa augmentar, i en el Nou Testament és el nom del fuster, no? El marit de la Mare de Déu, Mare de Crist. Bé, aquest nom es va popularitzar des de fa prou temps, es va popularitzar des de fa uns quants anys, i trobem que hi ha una gran quantitat ara com ara no, però potser farà 10 anys aproximadament, tu en la Vila Joiosa cridaves Pepe i probablement hi havia 30 avis que es giraven pel carrer i possiblement 10 persones de la meva edat que també es giraven. És a dir, que no és una situació casual. En el meu cas, Pepe, seguim, és un hipocorístic, no? Podria tractar-se d'una forma reduïda de Josepe, en aquest aspecte, i és una antiga versió del nom en espanyol, no? En català Josep, que seria Pep, o en italià Giuseppe, que seria Pepe. Bé, seguim amb el nom. Després, etimològicament, la seva etimologia és estesa, no? Ve de pater putativus, no? Aquest hipocorístic, no? Prové de les sigles de la definició pater putativus, que és pare putatiu, que solien acompanyar a textos medievals, no? I moderns, el nom de Josep de Nazaret com a marit de la Mare de Déu i pare putatiu de Jesús de Nazaret, que és el que hem dit. Bé, Llopis. Llopis és la forma catalana del nom castellà López, on representa la palatalització de la L inicial, fenomen fonètic propi del català, que degué veure's afavorit per l'analogia amb llop, no? Al final, el is de Llopis respon al tractament fonètic que dona el català patronímic ez, no? Que, com per exemple tindríem el Sanchis o Peris, o Gomis, que seria Sánchez, Pérez o Gómez. I finalment, Ortigosa, del llatí urtica, que més la terminació os ens dona lloc a la referència que és un lloc on hi ha ortigues. És que expressa la qualitat de, per tant, ortigosa és la qualitat de l'ortiga, no? Un lloc que punxa, no? Bé, anem amb l'amadori, no? Que és el que m'encarregué jo. Bé, fins ara l'onomàstica no ha trobat cap raó per justificar aquest nom, que és l'amadori. L'aparició d'aquest nom, no? Segons Joan Coromines, en la seva obra El onomasticon catalonià, diu que pot haver una mala lectura d'algun document llatinitzant o mapa castellà o italià, és a dir, una mala lectura d'algun document i per això s'hi va posar Amadori, no? Amadorio, que seria Amadorrio, no? Que això ve també hi ha un altre autor, que diu Isabel Llorca Ibi, que diu que també pot haver una possible mala transcripció, no? El fet d'haver posat Amado Rio, haver-se juntat els dos mots i acabar donant Amado Rio, no? Amado Rio, Amadorio. Però una teoria que és aquella en la qual em vull quedar jo és la de Madoz, que diu que allà als anys 1817, crec que vaig apuntar, si el 1810-1823 va vindre un personatge molt icònic a la Vila Joiosa, que era un personatge que estudiava la ciència dels pous i els afluents dels rius.
I en el seu estudi, en un moment donat, s'hi veu que va cridar Amado Río, no? Al riu de la Vila, perquè al Amadori sempre se li ha dit el riu de la Vila. No? De fet, en aquest mapa que us he posat, encara podem llegir on està la zona del riu que posa el riu de la Vila, és a dir, mai se li ha dit Amadori. Va començar a dir-se Amadori, que és l'Amador Río, quan va ocórrer tot això. Doncs amb aquest personatge podria haver-se començat també això. De totes maneres, és una llegenda d'aquest personatge. Bé, continuem el vocabulari. Comencem amb Manuella. No? Manuella és una metàfora. La seva etimologia ve del llatí manual, que és manovella. Aleshores, per arribar a la conclusió que és una metàfora, partiríem d'un domini font, no? Que seria la pròpia manovella, que és la manivella, no? El mànec de manual. Aleshores, per l'acte o sobretot pel moviment o per principalment com s'agafa, podria haver-se extrapolat a un domini meta, que seria la manuella que tots coneixem, i que seria aquesta, sobretot pel moviment i per l'acte de com s'agafa. Bé, continuant amb les paraules, tenim squat, que squat principalment, squat ve de coactire, del llatí, i aquest squat va derivar en dos, va derivar en dos branques. No? D'una banda tenim catxar, que és l'occità que en occità va arribar a dir-se catxar, i això va derivar a catxar, que seria català, que és acatxar, que és el verb prototípic que coneixem. Però, d'una altra banda, es va derivar també a esquatir, és a dir, en francès, no? Del llatí vulgar va derivar al francès antic, que seria ex més quatir. Del francès va passar a l'anglès com a squat, i de l'anglès ens arribaria al català com a squat, que seria l'exercici. No? Aquí seria un poc l'etimologia. Respecte a la pròpia paraula, podem dir que és una metonímia de la part pel tot, perquè el propi mot d'acatxar, no? S'aplica a l'exercici. És a dir, tenim acatxar, no? Que és l'acte de quan una persona s'acatxa, però s'aplica a tot el cos i concretament a l'exercici de squat, quan que tot el cos s'acatxa per a fer l'exercici, aquest exercici del gimnàs. Bé, una altra paraula tenim que és cruiximents, que tenim un altre exemple, és pràcticament igual que l'anterior, que seria, podem dir, estic cruixint, no? Que seria una metonímia igual que l'altre, que seria la part pel tot. Igual que squat, tenim el verb cruixir, que segons la BL és l'acció o efecte de cruixir, i s'aplica del verb cruixir, de cruixir un os, de cruixir una branca, de cruixir X cosa, s'aplica a tot el nostre cos, no? Per a dir que estem cruixits, que estem cansats, i per això podem arribar a dir que estic cruixit, no? De fer tant exercici. Bé, finalment parlem de rull de tronc, que aquest exercici és curiós perquè no l'havia sentit mai, i quan vaig començar a anar al gimnàs, que és bàsicament fer abdominals, no? Partim d'una metàfora d'imatge on el propi exercici, que seria la font d'origen, que seria el cargol, no? El rull, per la forma que té de rull, s'aplica a l'exercici, no? Per la forma, que seria una metàfora d'imatge, i per això podem dir que he fet 10 rulls en aquest sentit, perquè el rull, que és el cargol, s'aplica a la forma que té l'exercici. Bé, aquesta seria la bibliografia que he usat, i espero que us hagi agradat. Moltes gràcies a tots.